Hola, 1985. Pues entonces era, tenía 18 anys, era com a, pues una, a més alegria per a meus pares, també, i disfrutar-ho, pues, res, en tota l'apogeo. Entonces n'hi havia les bandes que venien a replegar i era de tambors i cornetes. En tip era un amic de mon pare, que era Vicent Llorenç. Era amic de mon pare i se coneguérem amb la filla també tenia, no sé, 1 o 2 anys més que jo, però vam fer colla. I per últim la cabalgata, que va ser un tratge un poc, era tipo húngar, els gitanos, i jo era l'oso, i me vas fer l'armaçó del cap en ferro per dins i fent la forma de l'oso i, vamos, va ser un any per a disfrutar. Pues com a representar, ser la màxima representació en aquest moment i el tindré aquest record és per a tota la vida. De fet, els monyos, la setmana fallera no me'ls llevin tota la setmana. Tota la setmana l'aguanti, tots els actes de tota la setmana jo m'excitava i és que, a més, caia rendida. Entonces era deixar caure el cap damunt del coixí i ja està. Pues molt bé, perquè tinc records d'algunes falles majors. Han continuat poques, el que és l'amistat que vam fer, que clar, anaves a les d'aquest any i les de l'any següent fins que arribava la teva presentació. Un acte que recorde molt ara que m'ha vingut al cap eren les famoses paelles que feien en el riu. Pues, a veure, se feien les paelles i recorde que ficaven les taules, eren per a menjar els jubilats de València, i vingueren una montona de militars. Eren els que ficaven les taules, les caires, els que estaven encarregats d'aquestes tasques. I lo que són les bandes també me'n donaren algunes insígnies militars. Abans se ficaven els noms i se ficaven en un perolet. Entonces, aquest any no n'hi havia ningú, entonces digui, esta es la meva. A més, este local me recorda, no sé si és este local o uno dels costats. I estava per asfaltar, recordo que era tot recte, o sigui que ja, l'entrada sí m'ha vingut.